Amb el lema Una porta a l'Empordà s'ha presentat la nova campanya de promoció turística conjunta dels Consells Comarcals de l'Alt i el Baix Empordà, el Patronat de Turisme Costa Brava Girona i l'Associació Empordà Turisme. L'estrena s'ha fet sota la cúpula del Teatre Museu Dalí de Figueres, un dels grans atractius turístics d'una zona que destaca també per la seva gastronomia, patrimoni, paisatge i enoturisme, entre d'altres. Al final, el que estem presentant avui és la unitat d'acció del territori. És la tercera campanya que hem aconseguit anar tots a una a atraure gent a l'Empordà, però atraure gent no vol dir tot s'hi val. Vol dir atraure gent que respecti, que valori i que vingui a admirar el nostre territori, el nostre estimat Empordà. No? Que la marca vagi bé, que la marca triomfi o que la marca vagi endavant només és possible, també s'ha dit aquí, si es teixeixen complicitats. És a dir, hem d'anar de la mà tots, els ajuntaments, que de vegades ens ha agradat històricament fer-nos la competència els uns als altres. Hem d'anar a la mà també amb els agents turístics, en aquest sentit, el sector privat, el sector públic, hem d'anar junts. La campanya realitzada per l'empresa rosinca Alma Negra va adreçada al turista de proximitat i té per objectiu la desestacionalització.